Els membres de la penya La Ferradura organitzaren una tirada de tir i arrossegaments a la zona esportiva de Sant Sebastià, patrocinada pels clavaris de Sant Sebastià. La competició va estar en marxa durant el dissabte i en ella pogueren participar els tiradors locals i molts vinguts d'altres poblacions, ja que sempre que organitzen jornades de tir i arrossegament no dubten en vindre fins a la Pobla. Tradicionalment, aquesta és una pràctica esportiva molt vinculada a les tasques agràries i els seus participants són llauradors. Però la gent més jove que ho ha viscut en casa des de menut continua en la tradició del tir i arrossegament. Aquestes pràctiques tradicionals sempre tenen un espai al programa de les festes patronals i les diferents claveries que cada any organitzen els festejos reserven un dia per a la penya La Ferradura. I enguany no va ser menys. Les haques queden inscrites a una categoria o a una altra i depenent de la categoria el carro tindrà més o menys pes. Estes haques són una raça diferent de la resta de cavalls que es coneixen. Estos trofeus són un dels principals motius pels quals el tir i arrossegament continua en vida. I entre una haca i una altra és un tractor l'encarregat de preparar el circuit. Després l'haca i el seu amo es col·loquen preparats en el punt d'eixida i ahí és quan dona l'inici la competició. És un gran esforç el que fan els tiradors sobre la pista, però més encara el que fan els animals per tal d'aconseguir el millor temps possible.